Ens trobem al llac de Palloll, al peu del Coll d'Espín, molt conegut pels amants del ciclisme i molt a prop del Pic d'Umidí. Pels qui viatgen en autocaravana o camper, el llac disposa d'una àrea amb tots els serveis i on a les 9 del matí el forner del poble ofereix els seus deliciosos productes en una furgoneta. L'excursió que proposem avui és fer una volta al llac i gaudir de les múltiples activitats que hi podem trobar. És un llac artificial i té un perímetre d'uns 2 quilòmetres. És una passejada molt agradable per la riba del llac, acompanyada de cavalls i cabres que hi pasturen, així com d'alguns ocells que els agrada deixar-se veure i filmar. El llac està situat en una de les abatoses més grans i magnífiques de tot el Pirineu, on s'hi poden realitzar moltes excursions. La passejada és curta però molt agradable al capvespre, on el sol comença a minvar darrere el Pic d'Umidí. El llac és un gran centre turístic on s'hi realitzen moltes activitats, tant terrestres com aquàtiques. Els més petits gaudeixen de valent tot muntant a cavall o en poni. Es pot fer la volta al llac o, si es vol, també una sortida més llarga. Pels petits és la primera experiència d'aquest tipus i en surten molt contents. També hi ha un parc d'aventures, on es pot fer escalada, tirolina i vols verticals. Molts recorreguts per les alçades que fan la delícia dels més petits. Un bosc vertical molt ben integrat en l'entorn i la natura i on des de ben amunt deixa observar unes vistes al llac magnífiques. Pels més grans també hi ha tiramarc, on un instructor donarà les indicacions per convertir-se en un autèntic Guillem Tell en poca estona. Des del llac de Palloll ens acomiadem. Esperem que us hagi agradat. Fins a la propera sortida!